Els bastonets per les orelles, els plats i tassons de plàstic o els pals dels caramels hauran de ser de material compostable el 2020, tal com estipula la nova llei de residus. Però ara la norma també incorpora un altre element: les anelles de plàstic que pleguen les llaunes. Amb moltes possibilitats acaben a la mà i llavors creen molt de problemes a la fauna, com per exemple les tortugues. I per tant, com que té també una solució en el mercat, que és que siguin o de cartó o de material compostable, hem afegit aquesta al·legació. És una de les més de 400 al·legacions que ha incorporat a la Conselleria de Medi Ambient al document. Són la meitat de les presentades per part d'una vuitantena d'entitats, empreses i administracions. Perquè més enllà de la voluntat política, perquè una llei se pugui aplicar de veres, s'ha de trobar el consens social, el consens empresarial, el consens de totes les administracions, perquè després pugui tenir un recorregut efectiu. Un dels punts que més controvèrsia ha generat, i on també s'han fet canvis al document inicial, és la implantació d'un sistema de dipòsit i retorn d'envasos. El govern l'impulsarà en el cas que s'incompleixin els objectius marcats en la recollida selectiva. Hi hauria una prova pilot d'un any necessari per veure com s'implanta a Balears i, per tant, hi hauríem una prova real i un estudi d'aquesta prova i després, a posteriori, si s'estudi així ben indicat i la prova pilot també funciona correctament, hi hauria ja s'implantació a la resta d'illes. La normativa també retarda un any, fins al 2020, la desaparició de les bosses de plàstic d'un sol ús per afavorir que el petit comerç es desfaci de l'estoc.